Bon dia, comencem les notícies d'informacions del demà amb titulars. Un plat elaborat amb taps d'ampolla de plàstic guanya el concurs de la 9a Fira Nàutica i Gastronòmica de la Sípia d'Alcúdia. Per fi, la pròxima pel·lícula de la saga de Star Wars se rodarà a Mallorca. La central de carbó esmoltarà és el joc ideal per a recrear la vida de Darth Vader i ambientar l'origen del costat Fox, segons ha declarat Disney en un comunicat. Construeixen una rotonda enmig de la badia de Palma per evitar els embossos de creuers a l'entrada i sortida del port. Als informatius del demà expliquem les coses que passaran si deixes que tot continuï igual. Bona nit i bona sort, la necessitaran.